Hola i benvinguts. El primer de tot, donar-vos la benvinguda al cursos de competències digitals docents realitzats en la Fundació Universitària Martí l'Humà. En aquest primer vídeo, el que veurem serà com accedir al campus virtual, com editar el nostre perfil i com navegar a través del campus per localitzar els recursos necessaris. Per accedir al campus virtual, trobarem un menú situat a la part superior on posa campus. Tot accedint a ell, accedirem a l'accés mitjançant les credencials que cada u es va crear quan va fer el registre en el curs. Si accedim, el primer que ens mostrarà el campus de la FUM és el tauler principal de cadascú dels participants, on podrem veure els cursos visitats recentment i un resum dels cursos en els quals estem inscrits. En els cursos visitats recentment podrem navegar mitjançant les fletxetes que hi ha al seu costat. Tenim la secció principal, que seria aquesta del mig. Tenim un menú en la part dreta que podem desplegar i amagar i un menú en la part esquerra que també podem desplegar i amagar. Això seria com accedir de forma ràpida dintre del campus de la Fundació Universitària Martí l'Humà. A nivell del perfil de l'usuari, existeix la possibilitat de modificar informacions i sobretot la imatge representativa. Per fer aquest pas, accedirem al nostre perfil mitjançant el menú situat en la cantonada superior dreta i accedirem a la secció Perfil. Una vegada allà, tornarem a veure el resum dels nostres cursos amb una informació de la completació dels mateixos i accedint a la rodeta de configuració només haurem d'escollir Edita perfil. Allà podrem canviar la nostra informació i el que és més important, podrem afegir una imatge representativa nostra. Per nosaltres, els formadors, ens agradaria molt conèixer-vos. Per tant, us agrairem que afegiu una imatge per tal de poder-vos posar cara durant tota aquesta formació que farem plegats. Una vegada fets els canvis, es pot actualitzar el perfil. Per accedir a la informació dels cursos, podem accedir mitjançant el menú que hi ha situat a l'esquerra, seleccionant els cursos on ens apareixeran els accessos directes als cursos als quals estem inscrits. Podem fer el mateix mitjançant el tauler. Com hem vist abans, veurem els cursos visitats recentment i els quals estem integrats. Fent clic en qualsevol d'ells, anirem a aquests cursos en els quals estem com a participants o, en aquest cas, com a professor editor. Finalment, també podem anar a la pàgina d'inici, on podrem localitzar tots els cursos i totes les seccions que té el campus de la Fundació Universitària Martí l'Humà. En aquesta pàgina d'inici se'ns mostrarà, en la part superior de tot, la informació dels cursos als quals nosaltres estem inscrits. Com podeu veure, aquí estem. Aquest participant, l'alumne exemple 1, està en aquest curs i en el A2 i el B1 corresponentment. Però també tindrem la possibilitat de veure tots els cursos que hi ha. Si hem de buscar un curs, podem fer i utilitzar l'eina del buscador de cursos per localitzar-lo. Això és tot. Fins la propera.